A veure, començaré i de veritat que em sap molt malament començar així, però jo tinc que començar demanant disculpes perquè hi ha hagut una petita confusió. Jo pensava que anava a Saragossa a fer el pregó dels Pilars. Necessito un representant que em porti això. Vaya xasco, que fem en això del pregó. És que, clar, a mi em feia molta il·lusió anar a Saragossa perquè ma mare és manya. Mon pare força. Clar, en tot això d'això m'he oblidat, no m'he presentat ni res. Dic, com pot ser que facin los Pilars al juny? És que no me quadra, és que a mi al cap no em quadrava, algo no estava bé. I jo què sé, dic, igual és com els Jocs Olímpics, tenen festes d'hivern, festes d'estiu. He arribat aquí, he vist això, dic, pues seran els Paralímpics. Jo no soc de Roquetes, no soc dels Pilars, jo vinc de Tortosa. A Tortosa hi ha un fenomen que és un poble petit i una gran capital a la vegada. No és paranormal, vull dir, no canvia de mida per les nits, vale? És sempre. Això és una percepció, depèn de si ets d'allí o de si has sigut alcaldessa, vale? M'han dit que aquí als Pilans hi ha molta gent de Tortosa. És l'ampolla de muntanya. O sigui, tortosins vivint a Roquetes, no sé qui està més trist dels dos. S'ha parlat molt de pactes a Tortosa perquè Movem PSC ha pactat en Esquerra per atraure a l'alcaldessa Meritxell de Junts. Aquí a Roquetes l'alcalde també ha pactat. Vosaltres ho hauríeu de saber. L'alcalde ha pactat en lo dimoni perquè està majo el bandido, està guapot, Jo pensava que venia aquí a trobar-me un desert de cactus, de caps de nyu. I hòstia, m'he trobat asfalt, m'he trobat cases, columpios, camp de futbol. A mi m'ha arribat una mica que aquí als Pilans, quan voleu algo, aneu a Roquetes i demaneu si tenen algo que no estan utilitzant o que hagin canviat per un de nou i que vos ho donin aquí, que per això teniu tantes coses. El concepte és brutal. Per als Pilans, Roquetes és Wallapop. Teniu un tinglador molt ben muntat per a ser que aquesta associació de veïns va sortir com un grup de WhatsApp. Fa 4 dies això era una despedida de solter. Si em rectifiqueu-me si m'equivoco, M'han dit que als Pilans hi ha més o menys unes 200 parcel·les, no sé si arriba, ¿vale? Aprox. Però que la majoria van vindre després del confinament. O sigui, vau fugir de comunitats de veïns, vau fugir d'altres barris, i això a nivell sociològic és brutal. Som solidaris per tot el que vam viure, però som insuportables. Tu imagina't viure't a un pis, en ple confinament, que el teu veí del costat ho fa tot. Cassolades a les 12, aplausos a les 8 i que surt a tocar la trompeta per ambientar el carrer. Jo et juro que el dia següent me compro un taladro per cotó, lo clavo a la paret que dona a la seva habitació, l'enseny 24 hores i fa falta dormo al cotxe. És que lo dels veïns és un tema. Jo vaig viure a un pis a Tarragona on cada 2x3 se n'anava la llum de l'escala. Llavors un dia no hi ha llum a l'escala. A les cases sí, però a l'escala no n'hi havia. I un diumenge arribem en la maleteta de l'estació i mos trobem un cartell al replà que posava, m'ho he apuntat per no dir-ho malament, por favor no roben las bombillas de la escalera y no arrastren las bolsas de basura. Gracias. Quina mala llet. Jo puc entendre que robes les bombilles, perquè si tens una necessitat, roba les bombilles. Però la basura, arrastrar la basura per enterrar és maldat per maldat. A tots els grups, a totes les comunitats de veïns, a tots els barris, això, hi ha gent que pareix que viu constantment per fer-li la vida impossible al resto. No sé si aquí n'hi ha algú, però si algú de vosaltres pensa que en este barri no n'hi ha cap, és que sou vosaltres. Se m'ha fet arribar, i aquí em vull posar molt seriós, vos demanaria que m'escoltéssiu bastant, me vull posar molt seriós en això, perquè m'han dit que hi ha un problema bastant gros en les cagades i en les pixades pel carrer. Quan sortiguéssiu a passejar, no costa res. La botelleta d'aigua i a la pixada, xorret. Agafeu una bosseta de plàstic i la cagada la recolliu. I la dels gossos també. Una cosa fotuda d'aquí, que a Tortosa també passa, és el tema del vent. En uns aiguats i en una ventada va caure un muro d'una casa que és, bueno, després del susto i si no mos han fet res, dius, pues aprofita, truca a Ignasi Blanc i que et pinte algo, perquè a ell li agrada això de pintar trossos de muro. Heu de buscar el costat positiu de les coses, si no, no tirarem endavant, I en això de les ventades, jo m'imagino algun veí d'aquí dels Pilans que quan veu una miqueta de sella al port, truca a la sogra i li diu, sogra, vinga a dinar que pararem la taula fora. I la sogra, ai, fill meu, vols dir? Sí, vinga. Que després de dinar fan lo que el viento se llevó. M'han dit que volen coses. O sigui, que hi ha gent que es desperta i de repente, pues jo què sé, la sombrilla no la té. I a mi m'agradaria viure al poble, em fa cap tot el que vola d'aquí. Perquè m'imagino també un diumenge a les 9 del matí un senyor que s'aixeca, s'ha fet el cafè, obri la mosquitera, surt fora i fa, hòstia, una cadira de plàstic. Vai, una sombrilla. Vai, un regidor de festes. També és una cosa fotuda lo dels talls d'aigua. Jo a un pis compartit que teníem quan estudiàvem,
A Tarragona érem quatre nois i vam estar una setmana sense aigua. Però va coincidir que 3 dels 4 no estàvem fora per a 3 coses. I es va quedar un. I quan vam arribar li vam dir: hòstia, com has estat sense aigua? Diu, no hi ha hagut aigua? Un amic meu a Barcelona se va quedar sense aigua un dia i no podia evitar no dutxar-se i es va apuntar al gimnàs per anar a dutxar-se. No va tocar una pesa ni una màquina per res, ella anava a dutxar-se. Però després anava cada dia perquè li sortia més a compte el gimnàs que la quota de l'aigua. Teniu un format de reality per vendre-li a Telecinco que no ho sabeu vosaltres. Convivència extrema, aquí esteu perdent diners. No, però és un puesto tranquil per a viure. No només vos tinc que veure vosaltres, esteu de puta mare, eh? Me sap molt de mal lo del pregó perquè ara vos estic contant coses que realment no vos les tenia que contar. Alba és presidenta de l'associació de vins des de 2018, porta 5 anys. No li deixéssiu tocar poder. L'última vegada que una persona baixeta amb veu de pito vam anar, van passar 40 anys molt dolents. Bona nit, jo soc Termi, una abraçada i un besito al macho. Gràcies a tots.